Barcelona és una de les ciutats més atractives d'Europa per als negocis i se situa entre les principals àrees urbanes del món en recepció de projectes d'inversió estrangera. La nostra ciutat ocupa un lloc destacat pel que fa a les perspectives econòmiques de futur i es troba també entre les primeres ciutats europees per la seva competitivitat global. L'economia de Barcelona és forta, saludable i diversificada, cosa que genera un entorn de confiança molt atractiu, que és un dels factors clau per als inversors estrangers i emprenedors. A Barcelona, el procés d'aterratge, instal·lació i creixement dels nous projectes d'inversió rep l'assessorament i acompanyament de l'administració local, presencial i telemàtica, àgil, propera i sensible. En aquest sentit, la creació de l'Oficina d'Atenció a l'Empresa, impulsada per l'Ajuntament de Barcelona a través de Barcelona Activa, té com a objectiu donar servei integral a les empreses i reduir la burocràcia i els tràmits empresarials per fer de Barcelona un lloc fàcil per fer negocis, amb un punt de contacte directe, específic i diferenciat, on es concentrarà un conjunt de serveis de valor afegit per a les empreses. D'altra banda, Barcelona està transformant l'administració local perquè sigui un model de transparència i professionalitat. Amb aquest objectiu, Barcelona lidera un grup de ciutats europees que treballen per al bon govern econòmic i financer i per crear un marc de treball que permeti presentar els comptes públics de forma transparent a tots els ciutadans. Un pas més cap a la transparència i l'execució d'estratègies de rigor pressupostari. Però tot això no es pot dur a terme si no hi ha un compromís ferm en la gestió de les finances públiques amb criteris estratègics i de sostenibilitat. Sense una administració responsable i rigorosa dels fons públics, les polítiques que garanteixen el benestar dels ciutadans i les polítiques actives de suport a l'empresa esdevenen inviables. I això és el que està fent Barcelona, treballar per garantir aquest entorn de confiança per al ciutadà i l'empresa que permeti generar activitat econòmica i llocs de treball, assolint cada vegada un major reconeixement i millors resultats. Barcelona s'està convertint en un referent europeu pel que fa al rigor en les finances públiques, la transparència i la gestió econòmica. Aquest referent ajuda a posicionar la marca Barcelona i facilitarà l'aterratge de més inversió estrangera que veu com l'entorn de la nostra ciutat és l'adequat per a fer negoci amb garantia d'èxit.